Hola, em dic Nàdia i vaig a fer el màxim comú divisor de 24 i 102. Que 24 és igual a 2 al cub per 3 i 102 és igual a 2 per 3 per 17. Després es fan els divisors i es buscan els divisors comuns entre els dos nombres, que seria 1, 2, 3 i ja està. Tot seguit se busca el que és el més gran d'ells, no? Sí, que el màxim comú divisor de 24 i 112 seria el 3. Molt bé, gràcies.